Bueno. Què, voleu una mica de fast food? Una micona de fast food, una mica de... Vols veure... El GTA, Bé, avui aneu faltats de caspa? Teniu ganes d'olorar naftalina? O a citar alguna frase de Torrente? Doncs pues res, no us preocupeu. Aquí ho trobarem. A veure. Poso el volum. Això, que és que digui... Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Mala sort, està per mala sort, la Lucia. Una dona al GTA. Mare meva, 6 GTAs han fet falta, més de 6, de fet. Pots anar en cotxe. I pots anar a barris marginals sense parlar de la situació econòmica. El GTA objectificant sense parar. Ni un home objectificat. Perquè està a Florida, per això ha sortit un codril. El fang de... Look who's back. Mare meva. The only Mare. way we're gonna get through this is by sticking together. Coprotagonista, Being a de team. fet. Coprotagonista. Trust? Trust. Però són parella, segur. Clar que sí. Clar que sí. Com anar a sortir una senyora soltera? Clar que sí. Molt bé, GTA. Molt bé. Bueno. Heu flipat, Jo sí que he flipat. La veritat. Bueno, quin joc, quin joc. Que bo. Que bo que és el GTA, Mare meva. Mare meva. Un dia m'agradaria jugar-los, perquè amb lo caspós que és, ens podem arribar a fotre unes rises. Això és fast food, Això és... vols... Volies veure un vídeo elaborat? Doncs tinc males notícies. Estic reaccionant amb tràilers.